Avui a l'apartat que dediquem a l'entrevista parlarem del Club d'Escaig Tortosa i per enraonar del tema tenim als nostres estudis el senyor Vicent Ferrer Poy, enginyer tècnic agrícola i posteriorment enginyer superior agrònom. Des de fa més de 20 anys és professor de l'Institut Bertosa i en l'actualitat és cap del Departament de Tecnologia del Cementat Institut. Jo no sé si ho he llegit bé. Bona tarda. Hola, bona senyor tarda. Vicent. Bona tarda. Que té nom de santa, que és un sant. Moltes gràcies per convidar-me, perquè no ens coneixíem. Ja, sí. Senyor Vicent, què li sembla si comencem parlant de quan va néixer vostè l'afició pels escacs? Bueno, jo als escacs vaig començar a jugar quan anava a escola, ja de petit. I després, quan ja vaig anar a la universitat, vaig tindre que deixar-ho per el tema dels estudis, perquè, clar, tot requereix temps. Els escacs és un esport que quan te poses a cert nivell has de dedicar-li temps, i llavors vaig tindre que parar per el tema dels estudis. Quina edat s'ha de tenir per començar a dependre als escacs, o no n'hi ha una edat determinada? A veure, poden jugar a qualsevol edat. De fet, al club tenim gent des dels 5 anys fins a més de 90. Però per aconseguir, això sí que s'ha estudiat, arribar a un nivell alt de competició, com a més aviat comencen millor. Això hi ha estudis psicològics de psicologia i pedagogia que han vist que l'aprenentatge, la ment, té una capacitat en què si tu a una persona l'ajudes a raonar, a pensar, doncs ja des de 4 o 5 anys ja poden començar a jugar i a pensar, i si s'agafen a aquesta edat, tot el que ja porten avançat després ja tenen un recorregut d'avantatge. Si hi ha gent que comença més tard, doncs els costa molt més arribar a cert nivell, perquè també sabem que la ment està més fresca quan és jove i en l'edat se va perdent l'agilitat. Això no treu que hi hagi bons jugadors de més de 50 anys, però està clar que els que dominen en l'elit mundial tots tenen menys de 30, en general, excepte algunes quantes excepcions de menys de 50, perquè clar, la ment també és un òrgan que també se deteriora i no és el mateix jove que gran. I tant que sí. Ha guanyat algun guardó per les nostres comarques? Bueno, aquest diumenge passat vaig tenir la sort d'anar a Benicarló, al meu poble, que feien un torneig de la carxofa, i bueno, hi vaig quedar segon classificat. Molt bé, enhorabona, Moltes gràcies. Sabies molt, no? Bueno, és més la satisfacció d'estar entre els companys del club de Benicarló i de gent d'allí de la comarca, i bueno, també és una tasca social de relacions socials, de fer amistats, i també és bonic. I fora de les nostres comarques? Bueno, per això, per exemple, allí... No, tampoc és que jo competisc al nivell, però per aquí, per la zona, sí, ens anem defensant. També s'hi competís per equips? Sí, els clubs d'escacs participen aquí a Catalunya en una cosa que s'anomena la Lliga Catalana, que són una competició per equips. I aleshores és molt bonic perquè ja no és una cosa individual, sinó és l'equip que ha d'intentar aconseguir un resultat com si fos un partit de futbol, però és que cada jugador ha de defensar el seu tauler i intentar guanyar, i aleshores es fa una classificació tipus lliga, i nosaltres ara estem jugant en diversos equips. Tenim 3 equips i tenim el Tortosa A, que està a categoria preferent, que ara este diumenge passat vam anar a Torredembarra i vam tenir la sort de poder guanyar, i ara anem líders en la categoria preferent. I també 2 nous equips que han fet en gent més jove, del Tortosa B i Tortosa C, que també estan començant, són equips només de 4 jugadors, i allí ara també van aconseguir guanyar i també van líders a tercera categoria. És una categoria més modesta, però bueno, també és un orgull que gent que comença, sobretot gent nova que ha vingut últimament al club, que tinguen èxit en els seus resultats. Què es necessita per a fer-se soci? Bueno, fer-se soci, realment nosaltres estem al centre cívic i qualsevol pot vindre, no fa falta ni fer-se soci, perquè tenim gent que són amics, venen allí i no és preceptiu ser soci. Això ser soci és després si un ja vol col·laborar en el club, si es vol implicar més, però qualsevol persona que tinga ganes per aprendre fins i tot, o que sàpiga
de totes les edats doncs pot vindre allí, que nosaltres el material que tenim allà al club ho posem a disposició de tothom. El club d'escacs aquí a Tortosa, on té la seu? Pues sí, a nosaltres ara tenim la sort que l'Ajuntament ens ha deixat estar aquí al centre cívic, i allí és on estem nosaltres, que podem rebre un lloc bastant conegut, el centre cívic de Ferreries. Però no té un centre especialitzat per als que juguen a l'escacs, no? No, a veure, nosaltres... És compartit en altres... Sí, és compartit, nosaltres ens han cedit l'espai provisionalment i estem allí, però home, nosaltres estem molt contents del suport que ens dona l'Ajuntament. També fem activitats per tothom, o sigui, qualsevol persona de Tortosa o de fora de Tortosa que vulgui anar a jugar als escacs, doncs nosaltres encantats de deixar-lo. Nosaltres el que tenim ho deixem per a tothom, per qui vulgui jugar. A més, ara a Tortosa faran aquest estiu, el 3-4 de juliol, i si d'això fan els Sports Games, i nosaltres com a club col·laborem amb, no ens podem negar, és un plaer de poder ajudar, perquè els escacs és un dels esports oficials d'estos esports que faran aquí a Tortosa, que són internacionals i que vindrà gent de tot el món, i nosaltres, el que nosaltres poguéssim aportar com a club, encantats de col·laborar amb l'Ajuntament. Quins són els horaris per a qualsevol consulta? Nosaltres estem a les xarxes socials i a part al club físicament, allà al centre cívic estem totes les tardes, de dilluns a divendres estem de 6 a 8. Aleshores ens poden trobar perquè estem a Twitter i per Facebook ens poden trobar, i tenim la pàgina web de escacstortosa.blogspot.com, que allí també poden veure la gent tot el que anem fent, perquè intentem també que la gent se pugui anar enterant, donar-ho a conèixer, i sobretot que és una cosa molt bona el poder gaudir, perquè no tot és futbol, hi ha altres esports, hi ha altres tipus d'activitats, i això és un complement perquè ajuda a moltes persones, perquè hi ha gent que no tenga la capacitat de poder fer esforç, tenim altres alternatives i poder Tortosa gaudir d'un ventall més ampli d'activitats esportives, ajuda. I per a aprendre a jugar, teniu alguna determinada de dir, esta persona li agradaria jugar als escacs però no sap? Per a dependre com ho ha de fer. Això és difícil perquè cadascú té un mètode, però nosaltres els donem tot el suport. Allí nosaltres ara hem comprat uns llibres que han surt un preu molt econòmic, i tenim hi ha llibres per aprendre, també us podem aconsellar, perquè actualment en les noves tecnologies per internet hi ha un munt de programes informàtics que poden ajudar-te, hi ha molts tutorials al YouTube o a qualsevol mitjà. Avui en dia es pot aprendre molt més fàcil que abans. Abans era molt més difícil perquè la informació arribava impresa en paper i costava molt d'arribar, però avui en dia l'únic que ha de tindre unes ganes. Si un té ganes d'aprendre, la informació la té al seu abast, i si un té ganes, ara s'ha democratitzat realment els escacs, perquè abans era la gent que millor podia tindre una revista, poder comprar un llibre que aleshores valien molts de diners, si comprava una editorial tal podia enterar-se, però avui en dia les partides es retransmeten en directe, i un pot consultar-ho, i si un té ganes pot aprendre moltíssim. I per a comprar un llibre d'estos on ho pot adquirir? Nosaltres li podem deixar al club, ne podem deixar, i si no se'n poden comprar, més per internet. Actualment en els e-books també hi ha molta cosa, hi ha moltíssima informació d'escacs. El que li interessa, nosaltres li podem orientar, i el que poguéssim ajudar, encantats d'ajudar-los, que vinguin allà al centre cívic, i nosaltres els ajudarem. Molt bé. Quants socis són actualment? Nosaltres estem al voltant d'uns 50 socis, el que passa que no tots els socis juguen. Hi ha gent que potser són els pares dels xiquets, etc. Però estem sobre aquesta xifra, però estem augmentant. Quina quota s'ha de pagar per fer-se soci? Aquí tenim una quota de 36 euros, que això venen a ser que són uns 3 euros a l'any, 3 euros al mes, 3 euros al mes, que bàsicament és una cosa simbòlica. Això sí, els que volen jugar federats i són majors de 18 anys han de pagar el doble, però els altres els escacs és un dels esports més econòmics, ja no sé si hi ha alguna més econòmic que això. I tant que sí. I a més que no has de comprar tu un equip de roba ni botes ni de res, no? No és preceptiu, només unes botes ja valen més que tot el curs, que tot el tablero i tot. Sí, clar. És cert que jugar a l'escacs ajuda a tenir més memòria, no? Això hi ha estudis i ha estat molt investigat el tema, i hi ha
recents estudis que ho han vist en milers de persones als Estats Units que es van donar compte que les persones que jugaven al bridge, perquè segur que allà juguen també això de les cartes, feien activitats de ball i els escacs, una d'aquestes 3 activitats, van veure per als grups de persones que havien seleccionat, entre altres que no feien res d'aquestes 3 activitats, que les quals requereixen activitat mental, perquè fins i tot ballar te n'has de recordar dels passos, fas una activitat, s'ha vist que això sí que endarrereix l'aparició de malalties de deteriorament cognitiu, com l'Alzheimer. Aquí a Tortosa hi ha algun club per a dones o és un joc exclusiu d'homes? No, als escacs no hi ha distinció de sexes. Aquí dona igual si és home, és dona. L'únic que fem a millor distinció en alguns campionats és si són xiquets. O sigui, si són xiques, si són menors o grans, només per l'edat, no per sexe, vale. per si són més petits, perquè, clar, no és el mateix un xiquet de 8 anys que un de 30 o 50. Aleshores, només ho fem la separació o distinció per edat, però sobretot en categories més joves, i ara estos Nadals van fer un Open i també van fer un premi per majors de 65 anys. Però dona igual si és home o dona, qui siga, que això pot jugar igual un home que una dona, és indiferent, el que ho faça millor, perquè aquí és el que juga millor i punto, no hi ha possibilitats. Bueno, ja ho sabeu, estimats oïdors i oïdores, sobretot oïdores, animeu-vos a apuntar-vos perquè ja veieu el que diu el nostre president, no? Sí. Que igual poden jugar dones. I tant, poden jugar dones. El mateix equip, pot haver homes i dones. Hi ha molt bones jugadores, no hi ha cap distinció, no hi ha cap mena de discriminació. Molt bé. Només és blanques i negres els escacs, però dona igual si és el sexe. No és per discriminació, és simplement de dir, hi ha un club que tots són dones i hi ha un altre club que tots són homes. No és que perquè no es puguem barrejar, me referia si algun club, el seu presidenta i tot el que sigui, en dones. Sí, sí que hi ha clubs en què sigui la presidenta dona. Però de nescats? Sí que hi ha. Aquí a Tortosa? No, aquí a Tortosa no, perquè a Tortosa el club només n'hi ha un. Només n'hi ha un? Això és el que diria que si hi havia algun... No, perquè només hi ha un club d'escacs, estic jo, però que hi ha altres clubs d'escacs que hi ha dones, que són la presidenta és una dona. El que això sí, la majoria hi ha més homes que dones, però també això és una cosa que s'arrossega perquè en moltes activitats esportives encara hi ha més homes que dones, però que no hi ha cap impediment. Només alguns països que fan discriminació de separar homes en dones, però aquí nosaltres això no ho fem. Ben fet. El club té moltes copes guanyades? Bueno, sí, el club té molta història. El club és un club molt antic a nivell de totes les Terres de l'Ebre. Jo crec que és el més antic d'aquí de les Terres de l'Ebre, i nosaltres com a club, té moltíssima història que ja se mos perd en el temps, però que aquí sempre hi ha hagut activitat. A mi m'han contat que els escacs estava quan se va fundar el club de futbol Tortosa, que ja va fer el centenari farà un parell d'anys, ja hi havia socis que jugaven als escacs, i ja quan era l'entitat de club de futbol hi havia secció d'escacs, o sigui que té realment més de 100 anys que hi ha gent aquí dedicada al món dels escacs. El que passa que això ha anat evolucionant, i ara estem això en la federació i totes aquestes coses que obliga el tema dels esports, perquè és un esport federat, els escacs. Ja. Quines competicions tenen previstes per aquest any? Bueno, en tenim moltes, i ara no sabria dir-te, perquè nosaltres anem trimestre a trimestre, anem fent. Ara, la més propera, mira, aquest cap de setmana comença el campionat territorial d'infantils de per edats, que tenen que jugar aquest dissabte pel matí a Gandesa, i juguen en categories federats de sub-8, sub-10 i sub-12. I després hi ha escolars, hi ha nens que van a les escoles i també estan aprenent escacs com a activitat extraescolar, i també si volen participar a través dels consells esportius també participen, i tenim aquest dissabte a Gandesa, però el proper dissabte el tenim aquí a Tortosa, perquè venen a jugar aquí al centre cívic, que hi ha la previsió de prop de 90 jugadors, de nens i nenes de tot. Molt bé. Sí, només el tema és la classificació per edat, cada l'edat que siga, i ja està. I quina hora es comença?
Pues ara exactament no sé si serà a les 9:30 o les 10, però bueno, durant tot el matí, perquè faran dos rondes el dissabte pel matí. Al centre cívic qualsevol es pot apropar i pot veure-ho, i bueno, si té algun, ara no hi ha temps per inscriure's, però si algú té el seu fill o filla que vulgui participar, pues que es posa en contacte, si no pa este, pues pa un altre torneig, perquè a més s'hauria d'anar preparant, però bueno, nosaltres el podem ajudar. És un esport que ajuda molt. Els nens avui en dia estan molt a la maquineta, als videojocs, i això és una cosa que realment estan mirant una pantalla i d'esforç intel·lectual pues, ne fan relativament poc, perquè clar, no tens que pensar com, no has de tenir l'agilitat i la concentració com que requereix els escacs. Els escacs has d'estar atento, has de tindre memòria, no t'has de despistar, i això és molt educatiu per als nens. També està recomanat a gent d'esta que pateix això del trastorn del dèficit d'atenció i hiperactivitat, perquè els ajuda, perquè si un se precipita i fer una decisió ràpida, pues pot cometre un error i perd tot el seu esforç. O sigui que és una eina educativa per a tothom, perquè cadascú pot competir a qualsevol nivell, perquè també se disfruta del joc, perquè tu jugues però amb gent del teu nivell, i per a vegades guanya una, a vegades guanya l'altra, però lo bonic és intentar superar i sobretot acceptar la derrota, que això és un tema que també hi ha gent que li costa molt, potser té molt d'orgull o que siga, no vol perdre, no vol admetre que hi ha un millor, i això ho han d'acceptar. Hem d'acceptar les derrotes en esportivitat, i això és el que més costa, perquè guanyar tots són bons per guanyar, però en tots els jocs passa això, quan es perd, però és que justet als escacs la derrota és molt dura, perquè tota la responsabilitat és teva, perquè a mi un altre esport li pots posar la culpa a l'àrbit, al no sé què, però aquí eres tu el que ha mogut este moviment, ningú t'ha obligat a fer este moviment, aleshores eres tu l'únic responsable, i això per xiquets també els va bé, perquè els ajuda a prendre les decisions ells, i allí ningú li diu el que ha de fer, han de ser ells, allí manen ells, i si s'equivoquen són ells, això els ajuda. Quins projectes té cara al futur per al club? Bueno, nosaltres projectes en tenim diversos, però ara de moment per enguany tenim lo dels Sport Games, que són uns campionats, bueno, no sé, jo si hi ha precedents de que vinga gent de tants països diferents a jugar als escacs aquí a Tortosa, que això ja és un orgull per a la ciutat, i nosaltres tot el que sigui col·laborar en promocionar els escacs, encantats. Clar que sí. Què li diria als pares que mos estiguen escoltant per a que animen els seus fills a jugar als escacs? I per a fer-se socis, clar. Bueno, primer que vinguen a conèixer-nos, i pues, allí ja veuran que ja mos venen per les tardes, mos venen nens i nenes, i nosaltres pues, els intentem orientar de com poden anar aprenent els escacs, com poden anar millorant, etc. I després, sobretot, si a veure si els agrada i poden entrar en el món de la competició. Però primer hi ha una fase en què tenen que veure si els agrada. I això també depèn molt de la persona. Però hi ha persones, perquè hi ha persones que diuen això dels escacs, això és per gent que pensa molt, o que estudia molt, i me fa mal al cap, no vull pensar. Hi ha gent que diu això, diu no vull pensar, però clar, és que això és com tot en la vida, si un no pensa però al final no pensa res i mos quedem estancats, mos atrofiem. Aleshores, el pensar, encara que fa mal al cap a vegades, pues, és una ajuda perquè dona agilitat, i després, encara que no estigues en els escacs, en altres àmbits de la vida també ajuda a prendre decisions, perquè contínuament nosaltres estem prenent decisions. Sí que és veritat, sí. Què li diria als pares que ens estiguen escoltant per a que s'animen? Bueno, això ja l'he preguntat abans. Bé, ja per acabar, si vol afegir alguna cosa que jo no hagi pensat en preguntar-li. Bueno, no sé, hi ha moltíssimes coses per parlar d'escacs, i en això, pues, bueno, des del món de la tecnologia, ja que soc professor de tecnologia, en els escacs està molt relacionat, encara que sembli que és una cosa de això és antic i no ha evolucionat. Els escacs estan vivint una autèntica revolució tecnològica en aquests últims anys. Abans era llibres, a vegades hi havia gent que es comprava revistes en russo per intentar enterar-se de les coses, però ara, avui en dia, no fa falta ni tindre ni superordinadors ni res, està la informació a l'abast de tothom per internet, i això ha sigut una gran revolució. A més,
També una altra cosa, que per jugar als escacs abans tenies que anar al lloc o enviar una carta, un telegrama. Bueno, això ja ha passat a la història, això ja no pot funcionar així, però podem jugar en qualsevol moment en gent de tot el món. Ho podem participar des d'un telèfon mòbil i podem jugar un torneig d'escacs en gent de tot el món en qualsevol moment, perquè hi ha tornejos online i també sempre hi ha gent. Això és un esport que té molts segles d'història i que hi ha milers de jugadors en tot el món. Déu-n'hi-do, com avança tot, no? Sí. Bueno, pues molt bé, senyor Vicent. Gràcies per acceptar la meva invitació. De veritat que ha sigut un plaer i un honor tindre aquí als nostres estudis de Ràdio Tortosa i espero que no sigui l'última vegada. Esperem que no. Moltes gràcies per haver-me convidat. Pues bueno, li dedico en molta estima i molt de respecte la cançó de Luz Casal, Piensa en mi. Bona tarda. Bona tarda. Bé, estimats oïdors i oïdores, en la cançó de Luz Casals diem adeu, que tinguéssiu una bona setmana i fins al divendres que ve. Us recordo que aquest programa el podeu escoltar a Ràdio Tortosa al 103.3 de la FM. Bona tarda i fins al dilluns que ve. Adeu. Tu párvula boca que siendo tan niña me enseñó a pecar. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores también. Piensa en mí cuando quieras quitarme la vida. No la quiero para nada, para nada me sirve sin ti. Piensa en